Hola, en aquest tercer vídeo de videonovetats de la Biblioteca del CECFE us volem presentar un llibre que hem inclòs en el fons de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. És un llibre il·lustrat, molt bonic, de Tres Voltes Rebel, que és el nom artístic de la il·lustradora Amé Soler. El llibre és Somos las nietas de las brujas que no pudisteis quemar. És un llibre que es pot llegir en mitja hora o en tres quarts d'hora, que està ple d'il·lustracions molt suggeridores i molt boniques, amb estil d'aquarela. És un relat autobiogràfic. L'autora explica la seva vida des del seu naixement fins a la situació actual en la que es troba. I jo penso que és un llibre molt esperançador, en què ella descobreix el seu feminisme, el seu empoderament com a dona i com aprèn ella a respectar-se per ella mateixa, amb els seus nous reptes, a respectar el seu cos, a sentir-se bé amb ella mateixa. Hi ha moments molt durs que ella explica perquè, com moltes dones, doncs, ha tingut una experiència doncs, de patir masclismes i també de patir una relació molt tòxica en la que hi havia actituds violentes i agressives. I ella, a través del seu art, de la seva pintura, ella explica aquesta història des de la foscor a la llum. I això es tradueix molt en aquesta pintura, amb aquestes frases que ella destaca en les seves pàgines. Et criden molt l'atenció aquestes frases que l'autora escull. A mi m'han agradat molt, en destacaria algunes, no? Per exemple, «Nunca nadie te querrá como yo te quiero» és una frase molt utilitzada en les històries romàntiques, que moltes persones ens poden agradar, però en aquest cas està envoltada d'una toxicitat. Bé, aquesta, per exemple, aquesta il·lustració en què és una imatge, crec, de la pròpia il·lustradora i té al voltant del coll una serp, no?, que li estreny el coll. És com la relació es va fent tòxica. Entendí que mi vida era una mesa que debería haber tenido varios puntos de apoyo, pero yo había dejado que se apoyase solo sobre una pata, que era él. Y en el momento en que se partió por el medio, todo lo que había en la superficie se vino abajo. Per ella el feminisme ha sigut una cosa positiva, d'adonar-se de com la societat patriarcal ens imposa una sèrie de pesos, no? de coses, de constrenyiment com a dones. I hi ha aquesta imatge que m'agrada molt, en què es veu dues dones abraçades, no? Com a partir de l'amistat que ella va fer amb aquest grup de noies, ella va sortir-se'n d'aquest pou en el que estava enfonsada. I també aquesta altra imatge en la que diu «I em vaig sentir lliure», però lliure, però que no s'acaba. És a dir, és un començament. Al final del llibre és un començament, perquè veieu aquesta imatge d'aquesta dona que s'accepta ella mateixa, però, com ella mateixa diu, s'està deconstruint. Té aquestes engranatges a dins, es desconstrueix a ella mateixa de totes aquestes estructures mentals que tenia ja de petita i com dia a dia, després d'haver fet aquest descobriment, ella es pot tornar a construir amb una dona més feliç. Bé, és un llibre molt recomanable que el tenim a la Biblioteca del CECFE disponible per al préstec i que podeu encarregar-lo o reservar-lo només enviant-nos un correu electrònic o venint aquí a la biblioteca, que estem al carrer Pau Claris 158.